Les dones senten la crida i se'n posen a cantar. Per cada carrer que passa, un cor se sent esclatar. En oir tantes cantúries perd el seny el capità. Empaita una pobra dona que, estranyada, se'l mirà. La dona s'atura i canta. Canta ardint en català. Bufetada que li'n dona, no els va gens callar. Dins de la boca, amb quimera, un trapot li fa posar. Els llavis encara es mouen en català. Llavors li clou els llavis, posant-li a sobre la mà. Més encara els ulls li parlen en català. Li lleva el drap de la boca i amb el sabre se n'hi va. Deix la llengua trossejada, que mai més no podrà cantar. El fill que d'un ses entranyes, la que ja no pot parlar, dins el ventre de sa mare, ja glateix en català. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs, per a sempre, poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes. I callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Escolta, Espanya, la veu d'un fill que et parla en llengua no castellana. Parlo en la llengua que m'ha donat la terra aspra. En aquesta llengua, pocs t'han parlat. En l'altra, massa. T'han parlat massa dels saguntins i dels que per la pàtria moren. Les teves glòries i els teus records. Records i glòries, només de morts. Has viscut trista, Espanya. Jo vull parlar-te molt altrament. Per què passar la sang inútil? Dins les venes, vida és sang. Vida pels d'ara i pels que vindran. La sang vessada és mort. Massa pensaves en ton honor i massa poc en el teu viure. Tràgica, duies a morts els fills, te satisfeies d'honres mortals i eren tes festes als funerals, o trista Espanya. Jo he vist els barcos marxar replens, dels fills que duies a que morissin. Somrients marxaven cap a l'atzar i tu cantaves vora del mar com una folla. On són els barcos? On són els teus fills? Pregunta-ho al ponent i a l'ona brava. Tot ho perderes, Espanya. No tens ningú. Espanya, Espanya, retorna en tu arrenca el plor de mare. Salva't, o salva't de tant de mal, que el plor et torni fecunda, alegre i viva. Pensa en la vida que tens entorn, aixeca el front i somriu els 7 colors que hi ha entre els núvols. On ets, Espanya? No et veig enlloc? No sents la meva veu atronadora? No entens aquesta llengua que et parla entre perills? Has desaprès d'entendre'n els teus fills? Adéu, Espanya. Si volíeu escoltar, obriríeu la finestra. Per esglaons de cançó, veritats pugen de pressa. Al mateix cor de la nit, un nou càntic començava. Perquè us acompanyi el pas
al llindar de l'esperança. Cal cremar tot el record d'un ahir ple de tristesa. A fogueres del demà, que certs temps avui d'encendre. Esguardeu sempre endavant, deixeu els plors endarrere. Aixecat del fons del mar, el sol jove vermelleja. Desvetllada pel meu crit del malson, la claror lenta, àvida de cada solc, caminava a l'ample terra. S'ajaçava pel sorral a brillant a blanques veles. Cavalcant el llum del vent, tramuntava la carena. Dintre l'ordre de la llum, vèiem resplendir la casa que miràvem de guardar quan desgovernaven lladres. L'aire duia bona olor, de blat tendre, de ginesta, i salvada del perill de morir-se a la rosira. Sentiu ara com el cant trossejava la cadena, la vilesa de la por, lligant de la nostra llengua. Una veu, les dues mans, unes fortes mans esteses. Desperteu-vos, els obrers, que ara és l'hora de la feina. Desperteu-vos, gent del camp, que ara és l'hora de la seva. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a apedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complet i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim, i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos de peus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora. Que tot està per fer i tot és possible. Tot està per fer i tot és possible. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ja us anirem donant els que són. El derecho de conquista nos legitima. Responderemos sin piedad a su desafío. Han atacado la voluntad divina. La gracia divina está siempre con nosotros, mariscal, y nos acompañará en esta y en todas las batallas. No lo dude ni un instante. Ah, por cierto, parece que os ha surgido un pequeño problema. Un nuevo foco de resistencia. ¡Qué asco de país! Una comarca donde solo hay cabras y ovejas. En Lluçanès. ¿Cómo habéis permitido que una vez dominada la plana de Vic se alcen en armas una tropa de zafios patanes, paletos, acostumbrados a vivir entre moñigas y mierda, que no saben sostener ni un fusil? Es vuestro deber encarrilarlos y encauzarlos en la obediencia a su majestad. Més enllà de la carena de Sant Sebastià, Déu pugui que no li hagi passat res. Sempre es fa la voluntat de Déu. Tu resa, nena, i si Déu vol, veuràs com torna. Almenys abans el soroll dels telers em feia companyia, però ara fa dies que no se'n sent cap. Aquest silenci no és anar per l'ànima. Fes-me cas. Si vols que se't curi l'ànima, resa. Jo també reso perquè tornin tots, i que tornin sants i estables. No, però mira, tenen ballat. Ah, no. Allà són feines. Fem-la com abans, No, mira la dona, no?
segueix l'exemple dels pagesos i els pastors. Poble, reuneix els traginers, crida els paraires, que els matxos ben guarnits es posin en camí. Poble, que no s'aturi el tràfic. Poble, amoroseix l'esperit en vida l'esperança. Poble, digues els versos que et recitava l'àvia. Poble, recordes com cantaves? Alça't i balla. Poble, depèn de tu fer un vot, saltar-te la foscor i optar per la claror de l'alba. Poble, caldrà un esforç, però no hi ha marxa enrere. Només pots avançar, ja has empunyat les regnes. T'espera un dia lluminós.
Cantava el passerell, oh, que és formós i bell, l'infant que té Maria. Viu l'alegre dor, vençuda és l'amor, avui neix la vida mia. Viu l'alegre dor, vençuda és l'amor, avui neix la vida mia. Ocells que volen a fer una melodia.